Per cert, suposo que també estan pendents doncs, d'això, del temps. Sempre estem parlant del temps. Ara torna a fer calor com us pensàvem que faria vent. Fred, però sembla que aquest cap de setmana doncs, tornen a baixar les temperatures. A mi m'encanta el temps, però no en tinc ni idea. Per això tenim tot un especialista, en aquest cas, Àngel López, que de l'Illa Flamencs també ha saltat a bord de l'Estret de Magallanes, com us avançava ahir. Àngel, què tal, com estem? Benvingut. Molt bé, aquí una altra vegada. Anem a parlar una mica del temps, que déu-n'hi-do. Bueno, tu mateix en esta predicció del temps. Ja ha contingut esta setmaneta. Pues bueno, si passem als mapes, verem que, tot i que s'està parlant molt, no?, de que si hi havia una dana que s'ha convertit en BFA... Bueno, la qüestió és que tot això està situat a l'oest peninsular, tot el que seria el litoral de la costa oest i Portugal. De moment, ni tan sols ha arribat, vale? Per tant, aquí, el que ens trobem de moment són dies molt tranquils, vale? Demà dimecres, doncs com podeu veure, sí que tenim bastanta nuvolositat a l'ambient, hi haurà estones de sol, estones de núvol, però no tenim, en principi, precipitacions a la vista. No tenim precipitacions per a demà dimecres, tenim unes temperatures que encara estan sent bastant caloroses, no és aquella calor de pleistiu, però el temps encara està... Bueno, ens queda una setmaneta encara d'estiu, fins al 22 de setembre. Si passem al dijous, verem que la dinàmica és pràcticament la mateixa. ¿Vale? Un augment de la nuvolositat que potser a primera hora se deixa notar més a les zones de terra alta, l'àrea dels ports i una miqueta cap a Ribera d'Ebre. En canvi, potser a lo que és el litoral del Baix Ebre i Montsià tindrem més estones de sol, però més o menys la dinàmica continua sent la mateixa i les temperatures pràcticament sense canvis. Si noteu, les mínimes encara estan una miqueta elevades i és perquè durant la nit, com tenim bastanta nuvolositat, això fa aquell efecte sostre que evita que les temperatures baixen. I si passem al divendres, sí que és cert que de cara a divendres se comença a intuir una petita baixada, però és molt poc perceptible, estem parlant d'1 o 2 graus. ¿Vale? La nuvolositat, com dijous, ¿vale?, hi haurà moments del dia que direm uf, que tapat que està, però el sol l'acabarem veient en algun moment del dia. I ja no m'he volgut arriscar més de cara al cap de setmana, perquè el del dissabte, ara després ne parlarem una miqueta en unes curiositats que porto, però no està ben definit encara el que pot passar aquí al nostre territori. De cara al cap de setmana? Perquè pot variar, no, Àngel? Perquè encara... al principi ja anunciaven divendres aigua i veig que tu divendres aigua encara no. No m'atreveixo a ficar aigua perquè no està gens clar. No està gens clar. Ara, mira, en les curiositats ho entendrem en seguida, el que està passant. Perquè si passem a la següent imatge, anem a parlar de les famoses danes. Ah, bueno. No, perquè la setmana passada, una dana, molta gent decepcionada, no? Ui, és que aquí no ha arribat... Bueno, és que les danes... No sé, bueno, i si hagués arribat espectacular, no? Hi havia possibilitats també de que... Sí, ens va estar fregant, de fet. Els efectes, va haver una previsió que inclús va arribar a dir que podia fregar el que és tot el litoral del sud de Catalunya, que és el Delta de l'Ebre, bàsicament, però es va quedar just davant a la mar. I, bueno, i en realitat és el millor que podia passar perquè no era de bon rebre el que venia. Molt bé. Però és que, claro, què és una dana realment, no? Perquè se parla molt d'esta paraula. Abans se deia gota freda és el mateix. És el mateix. Sí, és exactament el mateix. És una depressió aïllada a nivells alts. Claro, dit així, no? És que què passa? Que queda despenjada de la circulació general, però això que estem veient aquí, no la delaten els mapes, és una miqueta confús. Passem a la imatge, passem a la segona imatge i us podré explicar què és el que estic dient. Mireu, això que tenim aquí, en aquests colors morats, ¿vale?, és el flux, és la corrent en xorro d'aire fred que va per latituds del nord. ¿Vale? Normalment, quan aquesta circunferència que hi ha aquí, de color morada, és molt simètrica, està molt correcta, molt lineal. Això ens va passar després de l'episodi Glòria i pràcticament fins al confinament. Vam tindre un període d'un mes que res de precipitacions, que teníem molt de sol. Quan este vòrtex està molt bé, claro, a nosaltres no mos arriben aquests embossaments d'aire fred, ni aquestes dorsals que formaran l'embossament. Què vol dir això? Que normalment és un signe de temps estable. Com se forma una dana? Mira, no sé si és que està desordenada o que han passat a la següent imatge, però m'agradaria veure una altra imatge que tinc molt pareguda. Jo si en trobem una altra així, sí, més o menys, perquè aquí trobo que la dana... Passa a la següent? Doncs pues passa a la següent. Això és perquè estava invertida, no passa res. Si us fixeu aquí, ¿vale?, està corrent un xorro d'aire fred, el que fa és crear una dorsal. Una dorsal... Com una ramificació, no? Exacte. Se despenja així una miqueta. Se despenja a latituds més cap al sud. I ara sí, anem a la imatge anterior, perquè aquesta dorsal moltes vegades el que acaba provocant és que aquest despenjament se trenca. Se trenca. I es queda aquest embossament d'aire fred separat del xorro natural que ve de l'oest cap a l'est. Aquest embossament d'aire fred aquí, que és un embossament d'aire fred en alçada, és el que provoca normalment aquests episodis de pluges tan intenses aquí a la nostra zona.
Però què passa? Que això no ho hem reflexat al mapa d'isòbares. Per què? Perquè no té reflex en superfície. Per tant, com podem detectar que una dana? Pels mapes de temperatura i per la nuvolositat que l'envolta disposada a fer precipitació. Però, en canvi, no ho veurem mai, aquests cercles que veiem que representa quan tenim una borrasca o una BFA, que és el que tenim ara a l'oest de la península. Clar, perquè això és la diferència, no?, de dir una cosa és una dana i l'altra és una BFA, que és algo, podríem dir, més lleuger que una dana? No té per què. Pot ser, la intensitat és variable. Podria ser, el que té és una morfologia diferent, però al final les conseqüències poden ser les mateixes, majors o inferiors, depenent de la profunditat. És una borrasca freda aïllada. És un terme paregut. Però ja agafa el nom de borrasca... Als altres ens sembla tot el mateix, però bueno... Mira, ara ho veuràs en seguida. La següent imatge, que és l'última, segurament haurem de fer dos saltos perquè estava desordenada. Molt bé. Aquí. En aquesta imatge, aquí veiem un mapa on estan representades les isòbares. I aquí tenim aquesta imatge que representa el que podem tindre el divendres. Tu aquí diries que això és una dana o una BFA? A veure si... Home, com que estan les línies aquestes isòbares i tu dius que no, se suposa que hauria de ser una BFA i no una dana. Exacte, és així. Una dana no la veríem representada en les isòbares. En canvi, la BFA sí. No deixa de ser una borrasca. Llavors, ve representada. I a més, està una representació molt simètrica. Sí, la veritat és que és bastant forteta. Ara, això sí, d'això volia parlar del cap de setmana. Això és el que tenim divendres. Si això realment està ubicat aquí... Si fa este recorregut, de cara al dissabte sí que ens afectaria i tindríem precipitacions. Però només que se localitza una miqueta més cap a l'oest... Que el delta encara no està afectat. Això és divendres a la tarda, crec, no? Podria ser... Ja és divendres al matí. Però què passa? Si això se desplaça cap al nord o no entra tant cap a l'est i es queda més cap a l'oest, pot passar que el dissabte no tinguem ni una gota. És per això que fins al dijous, per almenys, no podrem parlar en garanties. I és que, clar, quan parlem d'aquest tipus de fenòmens, les BFA, les danes, la previsió no pot ser a llarg termini i a vegades ni a mitjà termini. Ha de ser a curt termini. És una cosa d'aquestes que entra i a partir d'allí evoluciona, no? Podem tindre pluja el dissabte? Home, doncs és probable, però encara no està assegurat. No sé si encara no m'acaba l'estiu i comencem a tindre, no sé si això és típic de la tardor ja o no, a l'estiu estan, hi ha danes, hi ha... BFAs... Tant a l'estiu, no, però ara estem ja a lo normal, perquè estem despedint l'estiu, queda una setmana, i ara ja és l'època en què comença això. Vull dir, estem dins de la normalitat, inclús tant a temperatures com a precipitacions, estem dins d'una normalitat. Molt bé. I el setembre té això, no? Té els punts de migdia que són bastant calorosos i una miqueta que ens dona, entre cometes, un cert parèntesi a primera hora i a última de la nit. Sí, és així, encara es pot aprofitar. L'únic que les nits es nota que són més fresques. Home, tu ho aprofites bé, que ahir estaves a la faroleta, Déu-n'hi-do, vull dir, si ho aprofiten... Hi ha gent que ho aprofita. Bé, jo vaig al divendres, tampoc no puc dir res, però era el meu dia de festa. S'ha d'allargar, l'estiu s'ha d'allargar, que ja és prou curt. I tant que sí. Àngel, i de cara a la tardor, alguna cosa que veiéssim, trobes que serà una tardor més o menys típica de tardor o s'espera? Comenceu fent... Ja sé que costa molt, avançar dos o tres mesos, però... Jo, a mi m'agrada molt mirar els models a llarg termini, m'agrada molt mirar-los, però no fer previsions sobre ells perquè canvien molt. Sí que és veritat que es veu una tardor que pot ser bastant activa al Mediterrani. Però, bueno, això ja ho anirem bé. Aquí ho deixes. Això seria una espècie de... Que no féssim spoiler del tot, perquè el que han de fer és fer-lo tornar i que ens vagi avançant poquet a poquet. Ho dic tot i ja no torno. No, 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 perquè, clar, imagina't si et fem fer la previsió per 6 mesos, l'any que ve no tornaràs. Per tant, quieto parau aquí, de moment aquesta previsió meteorològica, fins al divendres, a partir de dissabte, una mica pendents, com sempre fem d'aquest temps, que pot o no arribar a esta BFA i, per tant, canviar, però que continuarà fent calor. I per molt que baixin les temperatures, tornaran a pujar. Per almenys fins la setmana que ve encara tindrem caloreta. Molt bé. Àngel, gràcies. A vosaltres. I nosaltres així, amb la previsió del temps, ara sí hem de posar el punt i final al que és aquest segon programa de la segona temporada. No es preocupen, demà com sempre hi tornarem. I vostès, no cal que marxin, se poden continuar aquí al canal Terres de l'Ebre perquè tenim propostes molt interessants i sempre, això sí, de proximitat, de quilòmetre zero. Que vagi bé. Adéu.